Bé, bona tarda. Com a director del Museu d'Història de Catalunya, només presentar la roda de premsa que tindrem ara. Els protagonistes són ells, són els que ens han d'explicar les coses, però en tot cas, no sé si em toca a mi de dir-ho, però crec que estem davant d'una jornada històrica. I això, dit per part del director del Museu d'Història, doncs té una certa transcendència. Bé, dit això, des del museu seguim amb molt d'interès el que esteu fent. Esperem poder recollir tota la col·lecció d'objectes que aneu construint, perquè també el nostre compromís és construir el relat del futur ja des d'ara. Endavant, doncs. Bona tarda. Gràcies a tothom per ser aquí. Us hem convocat per presentar-vos, per informar-vos sobre la cadena humana que farem l'11 de setembre, la cadena per la independència. També voldria donar les gràcies al director del Museu d'Història de Catalunya per la seva acollida, per la seva generositat, ja que ell doncs, també ens ha dit que és un dia històric, nosaltres també en aquest dia històric li volem agrair la seva generositat i la seva acollida. Per què una cadena humana? Em sembla que això ja ho vam dir a l'assemblea que vam fer a Girona el dia 16 de març. Perquè la manifestació de l'any passat, la manifestació de l'11 de setembre de l'any 2012 va ser perfecta. I les coses perfectes no es poden millorar. I per tant nosaltres, enguany, hem decidit fer un pas més, pujar un grau més en el nostre camí cap a la independència. La cadena humana suposa un repte logístic i un repte polític. Però això demostrarà al món que nosaltres som un poble organitzat, un poble que sabem tirar endavant els nostres projectes, perquè encara tenim un repte més important que la cadena humana, que és aconseguir la independència. La cadena humana està a meitat camí, entre l'11 de setembre de l'any passat i la independència que aconseguirem ben aviat. Aquesta cadena humana nosaltres volem que serveixi també per internacionalitzar Catalunya. L'any passat la manifestació ens va servir per primer cop per mostrar-nos al món com a catalans. Catalunya va demostrar al món va escoltar per primera vegada que volíem ser un nou estat d'Europa. La cadena d'enguany ha de reafirmar aquest missatge. La manifestació de l'any passat va servir per passar d'una Catalunya autonomista a una Catalunya sobiranista. La cadena humana d'enguany ha de servir per convocar la consulta, per fer-ho, si no s'ha fet ja, per fer-ho. I a més, amb una pregunta clara. Volem una pregunta clara, senzillament que puguem contestar amb un sí o amb un no si volem la independència. Aquest és el nostre objectiu. És un repte logístic i és un repte polític, ja ho he dit. Mireu, de manifestacions a Barcelona n'han fet moltíssimes, n'han fet moltes. De cadena humana serà la primera que farem en el nostre país i esperem que l'última, estem convençuts. Però la cadena humana és estar en l'imaginari col·lectiu perquè va servir també als països bàltics. A l'agost de l'any 1989, els països bàltics van també fer una cadena humana per reclamar la independència. Nosaltres, aquesta cadena humana, hem volgut que el món torni a relacionar la independència d'uns països amb la independència de Catalunya. I això també ens ha servit per decidir-nos per aquesta cadena humana. És un repte logístic, com us deia, molt important, i un repte polític molt important. Fins ara, totes les manifestacions s'havien fet a Barcelona i tot el territori de totes les comarques havien vingut ara a Barcelona. Doncs ara hem de fer a l'inrevés. I això és fer país. Ara, la capital de Catalunya, l'àrea metropolitana, ha de demostrar que és el cor del país. Ha de demostrar que tots som un país i per tant ens haurem de desplaçar
al llarg del nostre territori. Fins ara havíem vingut tots a Barcelona, doncs ara haurem de fer a l'inrevés, anar de les llocs més poblats, on hi ha més població, anar als llocs que no n'hi ha tanta. I això és un repte, perquè és el contrari del que han fet fins ara. Però precisament això està la riquesa i la grandesa d'aquesta cadena humana que volem fer. I estem segurs que serà un èxit. Estem segurs que serà un èxit, perquè ja vam demostrar l'any passat que som un país solidari, democràtic i que tenim el nostre objectiu de plenitud nacional molt clar. Per tant, aquí aprofitem també per fer una crida al poble de Catalunya perquè l'11 de setembre participem en aquesta cadena humana per la independència. I som molt a la vora, però us necessitem a tots, a tots. Hem de sortir tots al carrer, tots, com l'any passat, i fer aquesta cadena humana que serà un símbol, el símbol de la unitat del poble català davant aquest projecte tan important que és assolir la sobirania nacional. Un símbol, tots agafats de les mans, mostrarem al món la nostra unitat, la nostra fermesa i el nostre convenciment que ben aviat serem un nou estat d'Europa. Ara, a continuació, es parlarà la Rita Marzoa en representació d'Òmnium Cultural. Vull aprofitar per disculpar la presència de la Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural, perquè tenia un compromís inajornable. I li vam dir en molt poc temps, és la veritat, perquè també va ser en poc temps, no va poder canviar, però en tot cas, per demostrar també aquesta unitat de la societat catalana, tenim amb nosaltres i us parlarà la Rita Marzoa. Gràcies, Carme. Jo li feia broma a la Carme Forcadell en arribar aquí al Museu d'Història i he dit no ens hem trucat aquest matí, però la unitat d'acció és evident. Hem coincidit les dues en el color de la samarreta a l'hora de venir a presentar la cadena humana de l'11 de setembre d'aquest any. Òmnium Cultural serà, evidentment, com no pot ser d'altra manera, al costat de l'Assemblea, donant-se la mà a l'Assemblea en aquesta cadena humana del dia 11 de setembre, perquè aquest és un nou gest de fermesa de la nostra societat civil, perquè aquest país vol treballar en unitat per la llibertat, aquest és el nostre únic objectiu i perquè la societat civil d'aquest país no es vol adormir. El dia 29, com deia la Carme, seran tots a Barcelona, concretament en un espai reduït que es diu Camp Nou, per demanar aquest gest i per fer aquest gest de sobirania, i el dia 11 de setembre ens repartirem per tot el territori. Òmnium Cultural posarà en marxa tota la seva energia, que són aquests més de 30.000 socis i tots els nostres simpatitzants, perquè aquesta cadena sigui tot un èxit, perquè aquesta és una acció participativa, perquè aquesta és una acció en positiu que incideix en un factor que la nostra entitat ha volgut treballar al llarg dels seus anys d'història i que creu que és l'única raó de ser i de mostrar-nos com a país, que és aquesta mena de símbol de cohesió. La Carme ha parlat d'unitat. Som un país, som una nació de persones d'orígens diversos, amb mentalitats diverses, que el dia 11 de setembre ens donarem la mà en un gest de cohesió i en un gest de fermesa, perquè som democràtics, però som ferms en la nostra convicció i en la nostra voluntat, per mostrar al món què és el que volem ser a partir d'ara. La Carme ha dit que aquell dia es demanarà efectivament el que es vol demanar, no? Que ens demanin, que ens preguntin d'un cop què és el que volem fer amb el nostre futur. I Òmnium ja sabeu que està per aquest futur en llibertat. Parlava dels companys dels països bàltics i a mi em fa una especial il·lusió i emoció poder ser avui al costat d'aquestes persones. La cadena dels països bàltics va permetre que tota Europa, quan parlàvem d'Estònia, Letònia i Lituània, parléssim de països bàltics. A mi també m'agradarà que la cadena de l'11 de setembre, quan es parli de País Valencià, d'Illes, de Catalunya del Nord i de Principat, es parli de països catalans. També seria un èxit d'aquesta cadena. Un èxit en la fermesa, un èxit en el clam de llibertat, i Òmnium Cultural es posa evidentment a disposició d'aquesta cadena humana, d'aquesta cadena del 2014, per fer-la reeixir, per aconseguir que el món ens vegi des de dalt, des del mar, des de tot arreu, i ens vegi ferms, ens vegi units, ens vegi cohesionats i vegi un país fort que l'únic que té és voluntat democràtica i que vol poder decidir. Gràcies, Carme, i ja sabeu on estarà Òmnium en aquesta cadena amb l'Assemblea Ajuntament per organitzar-la i per tirar-la endavant. Gràcies. En tot cas, ara parlarà l'Ignasi Termes, que és un dels organitzadors de la cadena.
primer el Ferran. Doncs el Ferran també és l'altre organitzador. Són dos, exacte. Que no agafi, sí? Ah, sí. Bona tarda, moltes gràcies per assistir aquí. També vull aprofitar per donar les gràcies a diversa gent que ha permès que avui aquest projecte que us estem presentant aquí, la Via Catalana cap a la Independència, sigui una realitat. Estem parlant de la Pile, de Laura, dues companyes estonianes, que ara també avui són catalanes, i gràcies a elles avui estem aquí tenint la presència d'aquests organitzadors de la Via Bàltica, lògicament el Henry i l'Olo, per estar avui amb nosaltres venint directament des d'Estònia. També el Xavier Vinyals, el Manel Pardo, tota la gent de la plataforma Proseleccions, que també ens han ajudat a fer realitat aquest projecte, i lògicament també a totes les entitats que estan al voltant del clauer, que gràcies a elles farem realitat aquest projecte col·lectiu i nacional. Avui us presentem el que és la Via Catalana cap a la Independència, que és un projecte de cadena humana i que vol ser alhora la via catalana, la nostra manera d'arribar de vies pacífiques i democràtiques cap a la independència per assolir un nou estat d'Europa, però també és la via física pel qual recorregar aquesta cadena humana de punta a punta del país. Aquest disseny que teniu aquí darrere simbolitza la voluntat de ser el poble de Catalunya un món. L'ha dissenyat el Jordi Calvís, que és un dissenyador de l'empresa Entabiant els Borges Blanques, el qual també vull aprofitar per donar l'agraïment i la seva col·laboració que hem mostrat sempre amb l'Assemblea i la gent de que estem portant a terme aquest projecte. Aquesta cadena ha de ser l'avançada de la independència. És per això que el recorregut que veureu aquí té l'objectiu de complir diferents finalitats. Aquest recorregut té uns objectius polítics clars. Si us hi fixeu, segueix la columna vertebral dels països catalans i permet que hi hagi una continuïtat, com a mínim, aquell dia simbòlica entre el que és la Catalunya Nord i el que és el País Valencià, amb l'objectiu que aquell dia, encara que nosaltres la força la tinguem al Principat sota administració espanyola, la resta del territori, inclòs les Illes Balears, també puguin participar simbòlicament aquell dia. A més, també, si us fixeu en el recorregut, fa tot el trajecte on hi ha el gruix de la gent que potser a dia d'avui no votaria a favor en un referèndum a favor de l'Estat català. Com que volem arribar a aquesta gent, per això el recorregut passa per aquí, perquè vegin que és un projecte inclusiu, pacífic i democràtic en el qual ells també poden participar. Quanta més gent siguem a la cadena, millor. I per això és molt important que aquesta gent també vegi que aquest projecte, aquesta construcció que estem fent, entre tots plegats, també s'hi sentim partícips. A més, per temes més aviat logístics, tenim una via paral·lela que permet alliberar el tema del trànsit, perquè aquell dia lògicament serà festa al Principat, però no serà festa ni a Espanya ni a la resta dels països catalans ni lògicament a Europa. Per tant, hi haurà trànsit de vehicles particulars, hi haurà trànsit de camions i de transport de mercaderies, així evitem que hi hagi qualsevol tipus d'embús. A més, també cal tenir en compte que és un lloc que és bastant conegut per la gent, de fàcil accés, de fàcil mobilitat, i també, ja que estem parlant d'infraestructures, també cal recordar que segueix la N340, la N2, que són les mostres més palpables de la manca d'inversió en infraestructures de l'Estat espanyol a Catalunya. I si sumem també el corredor mediterrani, doncs crec que és un exemple bastant palpable. Arran d'això, nosaltres el que hem muntat és tot aquest dispositiu amb aquest mapa que segueix tot el que és el recorregut. I nosaltres com ho farem? L'any 89, sense internet, sense mòbils, amb quatre telèfons fixes segurament punxats pel KGB, ho vam fer d'una manera i nosaltres en aquest cas mirem de fer-ho una altra. A través d'aquesta web i a través de les assemblees territorials de l'Assemblea, que estem parlant d'uns 600 nuclis territorials repartits arreu del Principat, volem que la gent es vagi inscrivint per trams. Així garantirem que de punta a punta del país no quedi cap espai buit, perquè si aconseguim que sigui un èxit logístic, serà un èxit polític. Per això és molt important que nosaltres en tot moment sapiguem com estan anant les inscripcions, què ens va bé, on veiem que la cosa flueixi i tot plegat. Per això és tan important que la gent en aquest moment sigui conscient que estem vivint un moment històric de transcendència vital i que la importància d'aquí, que aconseguim que això sigui un èxit, serà de tot i cada un dels participants. És important que tothom sigui conscient que si va on toque, la cadena tindrà continuïtat i serà un èxit polític. Si és un èxit polític, serà un èxit diplomàtic.
Per això apel·lem, i torno a repetir, apel·lem a la responsabilitat de tots els catalans de que si això aconseguim que vagi molt bé, ens anirà molt bé tots com a país. I això vol dir que tots els catalans compromesos amb la causa del país, que vagin on li toqui, perquè tots els llocs seran igual d'importants. A partir de la setmana vinent, si tot va bé, entre la Diada Nacional dels Països Catalans i el concert que organitza Òmnium, les inscripcions estiran en marxa. Avui us presentem el recorregut, us presentem la web de funcionament de com anirà, i ara passo la paraula al company, l'Ignasi Termes, que us explicarà una mica els continguts d'aquell dia. Bé, a diferència d'una manifestació com la que vam fer l'any passat, que té uns punts de concentració i un punt de destinació, la cadena és un acte que transcorre en més de 400 quilòmetres, per tant, la importància d'aquest acte no rau en uns punts concrets, com l'any passat que fèiem la concentració a Passeig de Gràcia Gran Via i ens intentàvem desplaçar cap a la zona de l'estació de França, intentàvem, perquè va ser molt difícil arribar degut a la quantitat de gent que hi havia aquest any. Com apuntava ja la Carme, l'èxit d'aquest acte rau en que es doni la mateixa importància a tot el recorregut que supera els 400 quilòmetres de distància i passa per 86 municipis. En aquest sentit, les assemblees territorials de l'Assemblea Nacional ja estan treballant perquè en tots aquests 86 municipis es duen a terme actes i accions aquell dia que expressin, per una banda, el desig d'independència de cara a l'exterior, un dels objectius principals d'aquest acte, i per l'altre també a nivell intern aquest desig que aquest procés no es pot dilatar més en el temps i que necessitem la convocatòria ja de la consulta. Per tant, hi haurà actes al llarg de tot el recorregut en els 86 municipis per on passa la cadena. Un altre dels reptes d'aquest format d'acte és que no és tan senzill disposar de la imatge de la concentració com la que teníem l'any passat, perquè està tots els participants dispersos en tot aquest trajecte, i en aquest sentit, a banda de la feina que podreu fer els mitjans de comunicació, que esperem que feu per cobrir el màxim de punts possibles d'aquest acte, des de l'organització també ens estem dotant de més d'una vintena de mitjans aeris que filmaran i fotografiaran, faran fotografies de la cadena, perquè quedi cobert tot el recorregut, no només a nivell aeri, que segurament serà l'imatge més impactant, sinó que també ens hem plantejat un repte més en aquest acte, i és fer la foto més llarga del món. Intentarem, o estem ja mobilitzant, uns 800 fotògrafs perquè cobreixin tot el tram des de terra amb fotografies que s'ajuntaran i que acabaran formant una foto contínua on hi sortirà tothom que hagi participat a la cadena humana. Posteriorment es podran buscar, jo em trobava en el quilòmetre tal de la N2, podran buscar aquell punt i es trobaran en aquesta foto que segurament serà la més llarga que s'haurà fet mai al món. I ho farem gràcies a la participació de molts fotògrafs que les assemblees territorials d'aquests municipis ja estan començant a mobilitzar. Com s'havia apuntat, també volem que aquest acte sigui un acte de país, un acte de tothom. L'independentisme ja fa temps que ha deixat de ser el projecte d'uns quants i és un projecte totalment troncal que millorarà la vida de tots els catalans, inclús els que a dia d'avui encara no se senten independentistes. En aquest sentit, també estem ja començant a contactar amb moltes entitats, associacions i plataformes del país perquè tinguin el seu lloc a la cadena humana i participin i es reservin el seu tram de participació en aquest acte històric. Especialment esperem que hi participin aquestes plataformes que treballen en la defensa del territori, de l'educació, de la sanitat pública, o les que estan treballant també per pal·liar les injustícies de la situació actual de crisi i que no es posicionen tant en la situació del sobiranisme. Esperem que aquest sigui un acte que realment representi el conjunt del que és Catalunya a dia d'avui i per tant seguirem treballant perquè el màxim d'organitzacions s'hi sumin i participin. També, com hem comentat, el trajecte permet que tant els companys de la Catalunya Nord com del País Valencià s'hi puguin afegir i allargar el que sigui possible la cadena en els seus territoris. L'11 de setembre només és festiu el que és la Comunitat Autònoma de Catalunya, per tant, a la resta de territoris dels Països Catalans no ho és. Tot i així, volem que de forma simbòlica hi siguin representats, també des de les illes, que òbviament no s'hi poden ajuntar físicament, però sí que esperem que de forma simbòlica siguin presents a la cadena humana. No només el conjunt dels Països Catalans, sinó també
que tots els catalans que es troben a l'exterior, en d'altres ciutats de països del món, a través de les comunitats exteriors, esperem que d'alguna forma i altra també hi estem treballant perquè participin i siguin presents a la cadena. Apel·lar una vegada més a que aquest any toca que la gent de Barcelona es desplaci en el territori. Hi ha diferents zones doncs, que tenen grans termes municipals i municipis doncs, petits i per tant a través del procés d'inscripció esperem doncs, que hi hagi la voluntat d'aquell dia sortir d'excursió. De fet, estem plantejant també un problema de desplaçament ja que nosaltres mateixos tallarem doncs, aquests eixos viaris. Demanarem a la gent que es desplaci amb antelació a l'hora de començar la cadena i en aquest sentit des de les assemblees territorials també intentaran organitzar dinars previs a la cadena, etc. per acollir doncs, el desplaçament de gent en el llarg de tot el recorregut. Finalment, i a banda del que és l'11 de setembre, així com l'any passat vam fer la marxa cap a la independència durant tot l'estiu, que ens va servir per escalfar motors i arribar doncs, a l'11 de setembre amb la manifestació doncs, que va sent, aquest any també hi ha diverses comarques on l'Assemblea Nacional, a través de les assemblees territorials, durà a terme cadenes d'àmbit més local, més comarcal, especialment doncs, els llocs on no passa el recorregut de l'11 de setembre i per tant durant aquest estiu també podrem anar assajant, anar provant doncs, tota aquesta logística amb cadenes doncs, de més curt recorregut que hi haurà doncs, en tot el territori. Res més, em sembla que ara és el torn dels companys dels països bàltics que avui ens acompanyen. En una de les converses ens havien comentat que la via bàltica, la cadena doncs que es va fer en els països bàltics, per molta gent a dia d'avui ha sigut un dels moments més importants de la seva vida, de la gent que hi va participar. Esperem que passi el mateix també aquí a Catalunya, no només per les persones que hi participem, sinó que també sigui un dia molt important a la història del nostre país. Sí, doncs li passem la paraula a Lulo Lanoja i en Henk Karitz, organitzadors de la Via Bàltica de l'any 1989. Okay. Bona tarda, companyes. Bona tarda. Gràcies. Tõeline rõõm on viibida siin Katalaani keti sünni juures. És una gran alegria estar amb tots vosaltres acompanyant el naixement de la Via Catalana. Olles pärit üsna edumeelsest e-riigist ehk Eestist, kus muuseas on sündinud ka Skype, ei saa ma tunda rõõmu, mitte väljendada rõõmu selle üle, kuidas uuemad tehnoloogiat hakatakse kasutama selle keti organiseerimisel. Com que som un país conegut al món pels serveis electrònics, es diu l'estat E d'electrònic, doncs ens fa molt alegres el fet que hagueu utilitzat les noves tecnologies en l'organització d'aquesta Via Catalana. 24 aastat tagasi olid tingimused kogu Euroopas teised. Ja aga samas ajal on tutvudes siinsete tingimustega mulle tundub, et meie selle seltskonna argumendid, kes arvavad, et rahvastel ei pea ilmtingimata enesemääramisõigust lõpuni olema, on osaliselt samad. Encara que fa 24 anys les condicions de tota Europa eren molt diferents, em sembla que la gent que suposa el dret de la gent de decidir el seu futur, presenten arguments molt semblants avui en dia també. Keskvõimule meeldib tühistada seadusi, mida iseseisvusele püüdevad rahvad tahavad ise kehtestada. Les autoritats centrals els hi agrada anul·lar les lleis i sentències i decisions que les minories volen fer per avançar en el seu camí d'autodeterminació. Keskvõim arvastab alati öelda, et te ei saa majanduslikult ise hakkama.
teil tekivad tõsised majanduslikud raskused, just kui nemad teaksid paremini kui see rahvas, kes ise tahab ise otsustada. Sovint diuen que la independència no seria possible perquè seria molt difícil econòmicament i que els països petits no sobreviurien, com si sapiguessin millor el que vol la gent del poble en qüestió. Uskuge mind, see tee, mis teil kindlasti õnnestub, see inimkett, mis te teete, see konsolideerib teie rahvast veelgi. See on midagi, mis jätab emotsionaalse jälje teie mällu ja samas teadvustab nii Euroopale kui maailmale teie siirast soovi. Creieu-me, aquesta cadena que organitzeu ara deixarà una empremta molt forta en la memòria de tots vosaltres i consolidarà el poble encara més i també ensenyarà a Europa i al món la vostra voluntat d'autodeterminació. Usutavasti peale seda inimketti keegi Euroopas enam kuuldes nime Barcelona ei arva esimesena Hispaania, vaid arvab Kataloonia. Gràcies. Que segur que després d'organitzar la Via Catalana, ningú que pensa en Barcelona pensarà en Espanya, sinó que pensarà en Catalunya. Moltes gràcies. Austatud assamblee president. Estimada presidenta de l'assamblea. Lugupeetud kokkutulnud. Estimats convidats. Mul on selline tunne, nagu ma oleks 24 aastat nooremaks saanud. Em sento com si fos 24 anys més jove. Sest tõesti kõik hakkab tuttavaks saama, probleemid on samad, soovid on samad ja ma loodan, et ka nende soovide täitumine saab siin Kataloonias sama korda kui Eestimaal. Em recorda molt la situació de fa 24 anys. Els problemes són molt semblants i els desitjos són també molt semblants. I us espero que us vagi molt bé en aquest camí i que tingueu molt d'èxit amb la Via Catalana. Tänu Eesti rahva ühtsele tahtele saada vabaks, taastada iseseisvus ja tänu sellele me olemegi Üloga täna siin, vastasel korral me istuks veel rahvaste vanglas Nõukogude Liidus. Gràcies a la voluntat del poble estonià i a la voluntat de tota aquesta gent que va organitzar la cadena llavors. Podem estar aquí, tots dos, en vez d'estar en... Vangles? No, rahvaste vangles nimetati. En vez d'estar en la prisió dels pobles, com es deia de la URSS, llavors. Seda vanglat enam ei ole. Aquesta presó no existeix. Ja nii nagu öeldakse, naabreid ei saa valida, naabrid on meil olemas. I així com diuen, no es poden triar els veïns. Els veïns són els que són. Ja ega meie ülesanne oligi suures osas demokratiseerida meie suurt naabrit. I una de les nostres tasques més importants era demokratitzar el nostre gran veí en aquest moment. Loodame, et see nii ka läheb ja ma soovin katalaanidele rõõmsat meelt, energiat oma eesmärgi saavutamisel. I espero que vosaltres també tingueu èxit en aquest sentit
i desitjo que sigueu, que tingueu alegria, energia i que surti tot molt bé. Ja kui meie kolm Balti riiki saime sellega hakkama, siis ma olen päris kindel, et Kataloonia saab ka iseseisvaks. Si ho vam poder fer nosaltres, els tres petits països bàltics, estic segur que Catalunya també ho podrà fer. Tänan. Gràcies. Gràcies als companys dels països bàltics. Ens ha dit que li semblava que havia que era 24 anys més jove. Nosaltres també ens agradaria molt i esperem que d'aquí 24 anys també puguem ajudar algun altre país que també vulgui assolir la plenitud nacional. També vull donar les gràcies a totes les persones que heu vingut aquí abans de passar al torn de preguntes i voldria dir que aquesta cadena humana, aquesta cadena per la independència, també aquest dia haurem de recordar a moltes persones que ens han deixat pel camí. I vull recordar especialment, perquè m'acaben de recordar, que aquesta nit ha mort un independentista històric, que és el Toni Lecha. Em sap molt greu que per poc no hagi pogut arribar a veure aquesta cadena. Moltes gràcies per la vostra assistència. Esperem que tots els que sou aquí ens ajudeu i ja ho sabeu, guardeu-vos un lloc per a la història. L'Ignasi ja us ho ha dit, hi haurà fotos de tothom. D'aquí uns podreu ensenyar els fills, els nets, absolutament a tothom que vosaltres hi éreu. Hi éreu a la cadena que va aconseguir la independència d'aquest país. Moltes gràcies. Catalunya. Henn Karits, Ülo Laanoja. See raamat ma annan presidentile. Li volem regalar aquest llibre a la presidenta de l'associació que és sobre la Via Bàltica. Siin on palju fotosid. Té moltes fotos. Balti ketis. Aga de la via. Meil ei ole selle vastu midagi, autoriga on räägitud. Et head haldjad Helen ja tõlgivad selle katalaani keelde. Aha, que les ajudants aquí, la Pile i jo, ajudaran a traduir el llibre al català també. Thank you.